Planetària és nascuda a Tarragona? No dic l'any, no ho dic, no. Eh? Dic l'any o no ho dic? El 1969, jo ho he ficat. Ah, va. A més d'artista, és fundadora i directora de la Galeria de Sant Ferrer de Montblanc. Va obrir l'any 1990. És una galeria que hi ha passat molta gent de l'associació, amb exposicions i això. Es va formar artísticament en tècniques d'escultura, ceràmica i pintura en diverses escoles. Ella, com que és tarragonina, va estudiar a l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona. També va estudiar a l'Escola de Ceràmica de la Bisbal i una escola que es diu Barcelona Academy of Art, que és d'aquí a Barcelona, no? I també una acadèmia que es diu Florence of Art de Suècia. La Natàlia destaca principalment per les seves escultures figuratives de petit i gran format. La seva obra s'ha exposat a fires d'art, festivals de ceràmica, salons i galeries d'art de diversos països com Holanda, Alemanya, França, Itàlia, les Illes Britàniques, els Emirats Àrabs i Taiwan. I us ho deixo explicar l'experiència que Molt bé. Bueno, bones tardes, gràcies per ser aquí. Suposo que em sentiu tots, si no em sentiu aixecaré més la veu. Us faré una mica de recorregut de tot, pararé una mica més a explicar-vos com feia els bustos, però bueno, no explicaré massa, si us interessa us ho explico tot, però el que anem a ritme del que vulgueu vosaltres una mica també. I bueno, anirem fent i llavors explicaré una mica el recorregut, primer influències, després pandèmia, que podríem dir també, he ficat pandèmia, que no m'agrada gaire, però podria ficar formació també, que la formació ja entra dins, és com aplicar la formació, l'última formació que vaig tindre, que em va anar molt bé per tirar endavant per arribar on he arribat ara. I què més? Hi ha algunes obres, les meves obres així una mica més importants, i dues exposicions molt importants. Una d'elles va ser l'última que vaig fer aquí a l'associació, que estic molt contenta de que estic contentíssima, i una altra és l'exposició que he fet ara a Tarragona, que encara està fins la setmana que ve. Vale? Qualsevol cosa em dieu, me pregunteu el que vulgueu a qualsevol moment, paro i us ho explico. Les coses tècniques que us puguin interessar, no ho sé. Vale? Bueno, doncs començaré. Bueno, tots els que em coneixeu, sabeu, bueno, jo fa uns 30 anys que vaig començar i aquest era el meu llibre de capçalera, era el llibre que es deia Hades, vaig fer els follets que hi havia aquí dins 300 vegades. M'encantava aquest llibre i vaig aprendre moltíssim a modelar. Jo vaig començar modelant, vaig començar a l'Escola d'Art de Tarragona, llavors em vaig anar a la Bisbal, em vaig anar 15 dies o una setmana, no sé, fer uns cursos, jo crec que potser en 15 dies. I després me'n vaig anar 3 mesos, que és on vaig conèixer la Núria Pia, que em va donar, que no se'n deuen recordar de mi, però em va donar classes d'esmalts, molt bé, però jo sóc una mica negada en tot això dels esmalts, però ella la vam tindre de professora i molt bé, molt bé. Vale. Després d'aquí vaig fer un viatge a Itàlia, vaig anar a Florència i vaig comprar una escultureta llarga i prima, que era una escultura etrusca, que és molt mona, que bueno, segur que heu vist fotografies per ahí, i és d'allí on em va al·lucinar, feia un pam, no sé, em va costar 10 euros o alguna cosa així. I em va agradar moltíssim i pensava, ostres, la tenia allà, i va ser quan vaig començar a fer peces allargades. Vaig descobrir l'Amadeo Modigliani, m'agraden molt les seves obres, més les pintures que les escultures, i si també coneixeu una mica el que estic fent jo, el que he fet jo durant molts anys, jo bec molt d'aquest senyor. Quan feia les escultures llargues i primes amb la influència d'aquest senyor, llavors em deien, ostres, però tu, el teu és molt Giacometti. El Giacometti no el coneixia, no? I després vaig conèixer-lo i doncs sí, però aquest sí que veu de les escultures etrusques, aquest és una passada. Bueno, veurem si funciona. Tot això d'aquí és etrusc, inclús a vegades té uns carros amb els senyors al damunt, que igual tenen mig cos, doncs també són d'influència etrusca. Bueno, a mi aquest senyor també m'agrada molt,
la manera que treballa, també ell treballa, com treballen els escultors, hi ha per exemple, els aquests que ven de la Florència, a l'Acadèmia de Florència, com per exemple l'Eudald de Juana, que aquests almenys coneixem molts de la seva mare, aquests comencen a treballar amb els perfils, no? Per exemple, si fas un bust, te fiquen un pal i a partir del pal tu et mires el perfil de la persona i treballes com si fessis una planxa tot el perfil. Quan tens el perfil lateral, llavors comences amb el d'aquí, i llavors comencen a rellenar. I això és una mica el que feia aquest tio. Començava amb el perfil i després anava rellenant, però rellenava fins allà on li interessava. Llavors donava... Les seves escultures són molt més estilitzades, més primes i així. A mi aquest m'agrada molt com treballa. Bueno, no sé, a mi m'agrada molt. Aquesta és una altra troballa que vaig tindre, la Tamara de Lempicka, era una polonesa que va tindre, era de la burgesia, va tindre que marxar de Polònia corrents quan el dels bolxevics va aparèixer a França, a París, es va quedar a París amb el seu marit, tenia una nena, va començar a pintar per les nits, s'estaven quedant sense peles, va començar a pintar i al final se'n va sortir molt bé, va acabar a Cuernavaca, a Mèxic. Aquesta també té m'agrada molt la gent de principis del segle XX, no? Són elegants, són gent, fan coses molt maques i jo hi he estirat bastant d'aquí. L'altre que l'he descobert ara, que no el coneixia, és el Medardo Rosso. Aquest va fer una exposició ara fa poc a Madrid. El que fa és diluir, només cap allà, diluir tota l'escultura. Que d'aquí és aquests que conec, els que m'agraden a mi de la Florence Academy of Art, com per exemple el Gregor Gyodda, ho fa una mica també l'Eudald de Juana, el Joan Llopis, tots aquests tendeixen a anar cap aquí, a diluir. Hi ha un museu aquí, el Museu d'Almeam, que està al costat del, no sé si ho coneixeu, tots aquests estan allà. Si ho aneu a veure, tots tendeixen cap aquí. Aquest és de principi de segle, però és com, jo crec que el tenen de referent. Quan el vaig veure em vaig quedar emocionada també. Vinga, a veure què més. I aquest és el meu ídol, aquest és el meu ídol. Si algun dia puc tindre una obra d'ell, seré superfeliç. És francès, fa molta mitologia i tots els seus personatges són magnífics. No ho sé, si el voleu buscar per Instagram és una meravella. Després ja començarem l'obra, us explicaré més o menys les 3 o 4 obres que tinc així més importants, que sempre he tingut com a base, són obres que he passat són obres públiques que he passat a bronze, però que començarà per la primera, veurà la diferència. Sempre l'he treballat, les primeres vaig treballar com si treballés la ceràmica. Jo treballo en planxes, he treballat molt temps i encara treballo quan m'interessa, en planxa. En vez de treballar en massís, puc fer una peça com jo, però en planxa. I allò em permet, no cal buidar, pesa molt menys i també funciona. L'únic que veus que és més estàtica, no té, o costa més que tingui un caire més humà. Veieu, aquestes de les primeres que vaig fer. Era una puntaire que em van encarregar per Salou, més o menys estava bé, però no deixa de ser una nina, no és una figura real. La cara també es veu que li falta, els ulls són superdifícils sempre de fer, fins que no els agafes una mica el què, però llavors aquesta d'aquí és un bronze, ja estava el bronze fet, soldat i no es faltava patinar. Aquesta és la cara original de fang, vaig treballar amb refractari. Aquí és quan hi havia entre la motlla de l'original d'aquesta, havien tret la silicona, hi havia un contramotlle, que vindria a ser això. Si això fos l'original de ceràmica, doncs treuen això. Li fan la silicona, un contramotlle, llavors quan tenen això fan un original en cera, que és això negre que hi ha aquí. Llavors a la cera li fiquen uns tubos perquè pugui entrar i sortir, llavors ho veurem més endavant, li fan un altre contramotlle, amb aquesta cera li faran un altre motlle de terra refractària, ho ficaran al forn amb uns tubes de sortida perquè pugui sortir la cera i llavors puguin fer entrar els bronzes. Aquesta és la peça acabada, va quedar molt bé, és una peça que s'hi pot interactuar, que això és important, jo crec que és important perquè ara amb tot això de les redes socials
l'agència Seus, són fotografies d'això roda. Roda i va bé per l'escultura, va bé per l'escultor i pel poble. Bueno, aquí he començat un moment. Quan vaig fer aquesta va estar molt bé, però vaig veure que em feia falta anar millor, perquè això es podia millorar. Llavors vaig estar buscant, vaig veure la Florence Academy of Art, però val un pastissal fer valia com a 2.000 i pico fer 15 dies o una setmana de workshop de caps. Llavors vaig trobar que els mateixos, els professors d'allà, anaven a Suècia amb anglès, bueno, a Itàlia també anaven amb anglès, però que valia com a 800 cap a Suècia. Vaig anar per allà, molt bé, una setmana, vaig aprendre molt, però clar, anàvem tots a tope i quan va arribar la pandèmia va ser quan vaig poder aplicar això una mica, que m'hi vaig dedicar una mica més. I bueno, llavors ja no havíem de córrer, no havíem de fer res, llavors vaig començar també amb la meva línia dels colors, dels crios, vaig entretindre'm molt fent coses d'aquestes, m'ho vaig passar molt bé. Aquesta és la Tamara de l'Empica, que jo l'adoro, aquesta senyora. Aquesta peça la vam tindre aquí quan vaig fer l'exposició. I bueno, amb color quedaven maques. Ara estic treballant més sense color, només amb les pastes, i trobo que queden més maques. Però bueno, aquí m'agradaven molt i encara m'agraden i bueno, tenien força. Aquestes també eren algunes d'aquestes, que van estar per aquí també potser. I bueno, i aquí també durant la pandèmia em vaig poder permetre fer aquesta peça, aquesta és l'Arclet, que també l'hem tingut en alguna exposició, crec que també hi era, i aquesta també la vaig treballar en planxa. I també em va baixar una mica el cost, i aquesta ja comença a estar bé. La cara hi ha una diferència de cara d'aquesta a l'anterior, no? A la puntaire. Si anem més cap allà, no? Està molt més bé l'altra. Ja havia guanyat, ja havia aplicat una mica lo de Suècia. I l'únic que em faltava que el cos se m'anava avall. Aquest em va quedar un pèl curta de cos perquè amb el pes me va baixar i vaig decidir que tampoc podia passar més això. I bueno, llavors ja vaig fer aquesta. La següent va ser aquesta la vaig fer amb estructura de ferro, com treballen els escultors una mica, i ja vaig començar a fer-li l'estructura, llavors ja vas rellenant amb fang. I aquesta sí que està bé. Aquesta ja comença a ser alguna cosa. Comença a ser alguna cosa per mi, Aquesta ja comença a estar una mica més contenta. I llavors d'aquí em va vindre l'altre encàrrec, que l'encàrrec aquest era en el Ball de Bastons de Salou i aquests havien d'anar amb les cames aixecades, havien de tocar amb els bastons, va ser una mica complicat. També vaig treballar amb l'estructura de ferro, em va anar de primera, vaig treballar superràpid perquè també es podrien millorar, tot ho pots millorar, però bueno. Això és la foto de la foneria, que a mi m'agrada molt, no sé, sempre surten fantàstiques les fotos allí, són una meravella veure com estan. I bueno, aquesta em va agradar bastant també. Això és l'escultura feta, els dos caps. A veure, espera't. Amb aquesta li vaig ficar dents, que normalment no es fiquen dents, però a mi em va vindre bé i vaig ficar dents, no es veu aquí, però bueno. Bueno, era això. Bueno, al final va funcionar aquesta també. Llavors em van demanar el conjunt escultòric del Jaume I. Aquest dia era més important, aquest m'ha cagat de por, però mira, me'n vaig sortir bastant bé. Aquesta és la peça aquesta que us dic, això és en bronze acabada de sortir i això és el tubo per on entra i surt el bronze i per on ha entrat i sortit la cera. Això llavors ho solden, ho tallen i solden, se fan un fart de soldar. Les peces que tu les fas senceres, però ells les tallen per tot arreu. I això eren els crios que representen el poble, ell era el monarca, aquests eren els nens que se sap que visitaven el poble, que rodaven pel mig d'ells mentre decidien l'estratègia per conquerir Mallorca. Són nens que he fet, vaig fer fotografies de nens, del meu nebot, i bueno, ja els vaig passar. Això és en bronze dins de la foneria, veieu aquí, que xulo. Això és molt guai, llavors els agafen i els pengen del coll, a vegades els trobes penjats amb una cadena al coll, són molt bonics. I bueno. Després, també per la pandèmia, vaig decidir començar a fer, bueno, em van demanar de fer classes, jo no en havia fet mai, sempre estava sola al taller, a mica pal no, estava bé, però, ostres, de que he començat a fer classes m'estic passant pipa. I a més n'he après, o que no està escrit.
i a part de tota la cosa social, que és una meravella. I bueno, vaig començar a fer classes. Jo el que feia allí és com que esmalts no els domino, només domino els engalbes, però ells venen a modelar. Per tant, el que fem més que res és modelar i els dono el fang. Hi va haver alguna temporada que alguns acabaven les peces, no? Això és engalbe negre. Cuit 2 vegades i embrutat amb altres engalbes. Engalbe és un colorant negre amb porcellana i llavors l'embrutàvem, feia una cuita i després l'embrutàvem i el tornàvem a coure. Els dos del cantó, aquests dos no, aquest sí que està embrutat amb algo marró, amb un colorant marró, però aquest d'aquí en blanc, aquest és molt maco, i aquest d'aquí no, que només tenia negre. Però normalment, l'estan fent ara, i aquests quedaran així de color fang. Hi ha algú que agafa sprays de grafitero i els grafita, que també queden xulíssims, però en principi els deixen tots així. I llavors també hi ha alguns alumnes que han anat amb la Mer Jiménez d'aquí del MEAM, que aquesta els ensenya a fer pàtines i així, i llavors ho aprofiten i ho fan. Les eines que feina jo, ara us explicaré una mica, si voleu preguntar, pregunteu, si no, doncs no res, ja està. Això, per fer un cap necessito estructures d'aquestes, van de primera, qualsevol, depèn de la grandària que vulguis. Això són les meves eines, això és per afinar la peça quan ja la tens feta, quan ja la tens modelada, perquè no hi hagi bonys a l'hora de... Amb això pots acabar de... Fiques el dit, és una tela de mosquit però que és plàstica, que venen a metres als xinos de tot arreu, i et permet deixar les cares fines i amb una textura molt xula. Llavors jo sempre treballava amb fusta, aquestes són unes eines que vaig comprar al Tiranti, a Anglaterra, que són meravelloses, però això també es pot fer, però la cosa és que la part aquesta d'aquí sigui plana, la part de l'esquerra sigui plana, i va per modelar superbé. Però ara he descobert aquestes de ferro, que aquestes han anat aquí l'Àngela Colls, i aquesta la vaig comprar al Forn Mèxics, i aquestes són de ferro amb serra, són una meravella per passar la pasta d'un cantó a l'altre. I bueno, tot això. I aquí també, ara no me'n vaig recordar, però també hi fico a vegades una fusta quadrada, qualsevol fusta, i llavors, per exemple, pel cabell va molt bé, per allisar els cabells, o parts que t'interessin, o per a... no sé, és molt interessant també, treballar amb fustes. Qualsevol fusta que t'agradi o que tinguis, doncs va bé. Llavors, per fer això, per fer els retrats, també feia cursos de retrats. Primer ficava una model, que jo ho trobo més apassionant. Agafes el compàs gran i comences a agafar les mides, t'has d'esforçar. Si vols veure l'orella, t'hi amorres i veus l'orella, no? Però a la gent li tira més fer la fotografia. I, bueno, al final el que demano és això, una de 3/4, una de costat, la de 3/4 a vegades sí, a vegades no, però bueno, de cara, de costat i d'esquena a vegades. Llavors el que faig és això, bueno, és el típic, faig un cilindre, després fico un òval, així que vindria a ser com un ou, la part gran a dalt i la part petita a baix. Llavors el crani, aquí, hauria de ser igual, un ou, però la part gorda aquí, la part gruixuda aquí i la primeta aquí. I llavors faig les particions. Aquí anirà un ull, l'altre ull, d'aquí a aquí sabem que sempre va el nas, la boca i la barbeta que vau afegint. I llavors de l'ull cap enrere sempre hi ha l'orella, de la meitat cap aquí sempre hi ha l'orella i on s'acaba el nas s'acaba el clatell. Això, si ho tenim clar, és molt xulo, ja queda bastant bé. I llavors el coll no és recte, sinó que normalment té la forma aquesta així. Si tenim aquestes 4 coses, ja pots tirar milles. I llavors començo per la part central, buido els ulls, amb el que em sobra dels ulls feia el nas, després fico un xurro aquí, dono una mica de forma, pujo el llavi i fico la barbeta. Ja ho tinc més o menys situat. Després començo a muntar, ja tinc lo del mig, llavors ara aquí no es veu massa, però bueno, fico la galta i fico els ulls. Les orelles, una vegada ho tens més o menys la forma, llavors ja agafes la fotografia i ja comences a estirar, comences a baixar, allargar, no sé què, no sé quantes. Més o menys s'ha de situar, i quan ho tens situat després ja fas.
El que passa que és una estona, això ho fèiem un ratet. I llavors aquí sempre vaig fent la línia perquè és bo, per veure que les dues coses van a la mateixa, que les dues parts més o menys estan iguals. Després ja les deformarem, si una té l'ull més tancat i l'altra no, però bueno, més o menys seria això. I he portat aquesta, aquí podeu veure, això és una resina, l'original me pesava més i no em anava bé, l'original la tinc de ceràmica. I aquí es veuen les línies de l'eina de ferro, que són molt maques. La part aquesta més fina i aquestes coses així ho he fet amb una fusta, i bueno, no ho sé, és un amic que tinc, que es va deixar fotografiar un rato i aquest estic molt... Però s'ha de buidar el cap. Sí, quan el tinc fet així, agafo i el parteixo per darrere, com que tenim el pal sempre has d'anar per darrere el pal, amb el fil el parteixes, no arribes mai a baix, perquè si no a l'hora d'ajuntar quan el coguis a mi sempre se m'obri. Llavors el que faig és partir d'aquí fins aquí, trec la closca, buido, l'estiro. El pal de fusta que hi va dins, moltes vegades, si no és de ferro, si és de fusta, li fico un diari, un tros de diari, perquè a l'hora d'estirar-lo marxarà, sortirà més ràpid. Llavors, quan ho tinc obert, buido per aquí el que em va bé i llavors estiro. I llavors acabo de buidar, torno a pegar, normalment treballo amb refractari va molt bé per pegar, no cal ni barbotina ni res, pegues i avall, i ja està. Ara, per trobar aquestes textures així més fines, va molt bé un fang de l'Abacus que és blanc, una meravella, per fer coses petites, grosses no, però petites va superbé. Llavors aquí el que vaig fer un moller de silicona, però en vez de comprar una silicona normal vaig comprar una massilla de silicona, que es fica amb els dits, fas la barreja, tens un pot d'aigua, fas la barreja sempre l'has de tocar amb els dits mullats, i quan no la fas anar la deixes dins, jo agafo un rivell, em mullo les mans, l'agafo, la peso, fico el catalitzador, barrejo amb els dits ben mullats i llavors quan ja tinc la bola feta la deixo dins de l'aigua i llavors comences a pegar, comences de baix cap dalt, quan ja tens la primera capa feta costa unes 2 hores a secar, si li fiques més catalitzador 1 hora i mitja o una i després fas l'altra capa, fins que a tu t'interessi que creguis que quan fiquis l'altre motlle, doncs que no se t'enganxi dins, que el puguis treure fàcil. Aquest potser encara hagués faltat alguna miqueta més, però a vegades s'enganxa. També li has de deixar les parts aquestes, que són de... Quan fiquis... Això d'aquí és guix amb resina acrílica i el contramotlle, primer vaig ficar una bena damunt d'això, perdona, damunt de la silicona vaig ficar una bena de guix, d'aquelles d'envenar, i després ja vaig ficar-li una capa de resina acrílica, que venen que és barata, i llavors vaig ficar fibra de vidre quadriaxial, que la xupa tota, que xupa la resina acrílica, i ja està. L'únic que quan fas això has de fer com unes pestanyes, que llavors ficant-li un tros de fang, quan tens això tancat, és que no sé si m'explico bé, perquè soc una mica patata, soc més visual que no pas explicadora. Quan tenim això, i hem de fer això, doncs aquí li fem unes pestanyes de fang i la part d'aquí te quedarà la... A veure... Perquè et surti això li has de ficar un tros de fang damunt de la silicona. I llavors te queda això. Quan hagis de fer l'altra banda, aquí s'hi fica una mica de fang perquè no s'apegui l'altre al contramotlle, i tornes a ficar, i tornes a fer la pestanya. Hi ha gent que aquí fica un clau perquè no se li obri a l'hora de tirar la resina, per fer més originals, però jo el vaig precintar, menys feina. I també ho podem fer amb fang. L'he tret amb fang, però amb fang ha d'estar un munt d'hores a secar i que el puguis treure sense que se't deformi. Va més bé amb resina acrílica. N'hi ha una al Sagristà, que són
T'ho venen amb sacs de 25 quilos, que val uns 100 euros, i està molt bé, és fantàstica. Si vols, després t'ho dic. Bueno, no sé si m'he explicat massa bé. Aquesta és resina acrílica. La de fang la tinc igual, és igual, però pesava, és massissa, no la vaig buidar. I... Vale, doncs... I el motlle li fas al model ja cuit o mort? El model de fang. No, no el tinc cuit, el vaig deixar, està per coure, el tinc allà. Li fas el motlle Quan està tou, quan està mullat. Sí. Sí, quan està mullat. És aquest, vale? Això era... Bueno, aquest és l'original, aquest és quan estava a mig camí i aquest és quasi això d'aquí. Vale? Quan ho vaig fer se'm queixava i deia que en vez de semblar aquest, que és veritat, que s'assembla més amb aquest. I la veritat és que sí, no? I aquí sí que és una mica. Bueno, costa moltíssim de fer-ho aproximat. Ho vaig fer en fotografia. Tindre algú al davant és una mica més fàcil, però jo és un infern. Per mi és... A mi em cansa. Són moltes hores, has de mirar, hi ha molt detall, ja no sé què. Aquesta d'aquí, no sé si vaig estar unes 15 hores, fent-ho. 15 hores. I vaig ràpid, treballo ràpid. Però aquesta d'aquí em va matar. Bueno, em va matar. Ostres. Que va quedar molt bonica i molt bé i molt acertada, però és tela. Bueno, vale. Llavors les exposicions. Us explico només les dues més importants que he fet. Una va ser aquí l'associació que, bueno, jo vaig estar molt contentíssima de que comptessin amb mi i em va agradar moltíssim, va haver totes les peces que hi havia peces de tota manera. Fa uns 7 o 8 anys que he començat a ficar altres materials, bronzes, resines, acríliques, no acríliques, tòxiques a matar i tot el del món. Vaig poder portar una mica de tot, però tot partia de la ceràmica, per tant, gràcies a aquí vaig arribar allà. Ara com que torno una mica més cap aquí, cap a la ceràmica. Bueno, era aquesta exposició i aquí estàvem amb la Eloïsa i els dos, el Jordi i la Rosa, i llavors aquesta d'aquí, llavors també treballo bastant en 3D últimament, quan he de fer coses grosses perquè em permet arrossegar les peces, si no, no puc. I això era un 3D de Por Expand, forrat amb ciment, llavors els braços eren de ceràmica, el cap també. Això era resina epòxica, es diu, de la tòxica era aquesta, era supertòxica però supermeravellosa, i amb pintura de cotxe. I aquesta d'aquí, i aquesta era el mateix motlle que aquesta, l'únic que li vaig ficar resina acrílica, aquesta d'aquí, i llavors tenyida. I també la peça també era de ceràmica, el cap i els braços, però aquí hi havia més... Aquesta es veu d'una altra manera, és més maca, aquesta d'aquí és maquíssima. Aquesta està venuda, però aquesta és més ninot, no sé. A vegades la cagues però vas evolucionant i vas veient com van les coses, no? I l'altra és aquesta està en marxa, aquesta la tinc a Tarragona, i aquesta sí que només he fet pastes i pastes de diferents pastes, no? Hi ha del Collet, valencianes del Vicèntit, i aquesta és l'alemana del Sibelco, això és valencià, que és xulíssim, és un roig xulíssim, i això són els negres i aquests, els liles del CO2. Aquí he agafat em vaig agafar 3, us ho explico una mica, com que us queda lluny. Vaig agafar 3 moments de la història de l'art on la dona té un paper rellevant, important, i comença pel Neolític, que és el moment més potent, i acabo al Renaixement, que potser comença el declivi en sèrio, no? I tot això ho lligo amb la magrana. La magrana és un fruit que representa molt mediterrà, tot això està passant al Mediterrà, és un fruit que representa l'abundància, la fertilitat, la regeneració, la vida, la mort, tota l'exposició va del cicle vital. El primer lloc on me centro, aquí he treballat amb un arquitecte que es diu David Morentin i amb una noia que és dissenyadora fa disseny
amb una noia que fa disseny floral, ¿vale? I ella es dedica, això d'aquí són argilagues que es diu Roser Bargalló. Això són argilagues que ella va trobar pels camps que havien cremat els pagesos i aquí ens van quedar fabuloses. Vaig agafar un lloc que es diu Satalhuyuk, un assentament que hi havia, vaig centrar en una deessa que es va trobar en un assentament molt important a Turquia, que es diu Satalhuyuk. Van arribar a viure-hi fins a 5.000 persones, als 7.500 abans de Crist, o sigui que era un assentament molt potent. I la gent estava tot amurallat, no hi havia portes, la gent entrava i sortia amb unes escales mòbils i entraven per la teulada, hi havia uns forats i entraven cap dins. Dins estava tot comunicat i van trobar uns quants temples i en un d'ells hi havia la deessa mare, que és aquesta d'aquí, i rodejada de bucranis. Els bucranis són els caps de toro que representen els cicles lunars. Amb les banyes representen els cicles lunars. Llavors ella està com si parigués, amb la panxa supergorda, els pits molt grans i està parint, com si diguéssim, i està sentada en un tro amb les mans damunt de dos feres. Representa que ella domina les feres, però de totes maneres ella era les dones eren les que domesticaven plantes i animals, no? Eren les que plantaven, les que recol·lectaven, les que s'encarregaven de la cria dels animals petits i de la continuïtat de la tribu, no? O del poblat. I damunt, amb això dels bucranis, amb el control dels cicles lunars, era com que eren una mica el tot, eren les transformadores. Aquesta d'aquí és una amiga meva que estava embarassada de 9 mesos, estava a punt de parir ja, quan li vaig fer la foto de davant, darrere, de tot arreu. I bueno, això, aquí està. Es va enfadar perquè deia que li havia fet la cara de vella, que sí que no m'hi vaig matar massa a fer-la, vaig fer el que em va semblar i em va agradar molt el que vaig fer. Llavors, aquella d'abans era una descendent de les Venus paleolítiques. Les Venus paleolítiques eren més petites, aquesta també era més petita, però quan comencen la gent a assentar-se als llocs comencen a augmentar de tamany. Les Venus paleolítiques eren molt petites perquè les portaven d'aquí cap allà i se sap que les feien les dones perquè hi havia huelles dactilars de dones. Llavors jo vaig fer aquí motlles de mans amb alginat, no sé si heu treballat mai, és el que fan els motlles de les dents, quan vas a fer la dentadura. Doncs és una meravella, és una cosa que ho venen també al forn Mèquics i al sagristà, fas la barreja que et diuen ells o que llegeixes les instruccions, fiques la mà i en 5 minuts la pots treure i llavors pots omplir-la de qualsevol material que vulguis, ceràmica quasi que no, però amb resines de tota manera es poden omplir. I són les mans aquestes que hi ha aquí, són mans meves i mans d'altres dones, que aguanten la magrana, són magranes seques i representen que aguantes la vida, que la retens, que et cau, que t'ha marxat. I això d'aquí és la mateixa amiga meva que li vaig treure el motlle del cos, que és aquest és amb un altre tipus de resina, però aquestes d'aquí són aquesta d'aquí amb fibra quadriaxial i representen la fertilitat. Quan se va veure se va ofendre, es va enfadar també. I no sé, són maquíssimes, és una meravella de peça. I tot i que amb ella n'hi vaig regalar una, un mes abans o així. Llavors me'n vaig, allò era el neolític, llavors me'n vaig cap aquí, cap a l'època grega. Aquí ja tinc, aquí he treballat tot el que hi ha aquí és del Sibelco, són ceràmiques esgres del Sibelco, superxulo per modelar, va superbé. És aquell del gram negre gran, és molt agraït. Llavors aquestes dues peces d'aquí són 2 peces fetes també en 3D i aquesta d'aquí també. Aquesta fa quasi 3 metres, 2 metres i mig i jo vaig fer l'original amb una model i llavors me van treure el 3D en gran amb pòrex i jo l'he forrat de ciment. Llavors me vaig basar molt amb 2 mites, amb l'Afrodita, que és aquesta d'aquí, que és la primera que va plantar, segons els grecs, un magraner a la terra, i llavors aquestes 2 d'aquí, que són la Demèter i la Persèfone, són mare i filla, la Demèter la deessa de l'agricultura i la Persèfone la deessa del fruit de la vegetació de la terra. Aquesta, la Demèter, la mare, era la germana de Zeus, va tindre una aventura amb Zeus, va néixer ella, era la segona més guapa després d'aquesta, després de l'Afrodita, i el seu tiet Hades, que era el rei de l'Inframón,
es va enamorar d'ella. La va raptar mentre escollia narcisos amb les nimfes, que són aquestes tres d'aquí que no es veuen, i la va vendre cap a l'inframón. La mare la va buscar durant 9 mesos, 9 nits, 9 dies, 9 nits, no la va trobar de cap manera, es va trobar amb aquestes, li van dir que l'havia raptat Hades, les va castigar i les va convertir en les primeres sirenes. I aquí he fet uns peus de sirenes que no es veuen massa, però són uns peus que vaig trobar a la Font d'Espanya, que és una passada per anar a dinar, si mai voleu anar. Hòstia, tenen uns dibuixos superbonics de modernistes de sirenes. I vaig agafar una mica els peus, que m'agradaven moltíssim. Què més? Aquestes no es veu massa, però bueno, tenen motius així magranes, en ceràmica negra, al collet, i ara les veurem més endavant. I Hades és l'únic home que he fet, que no surt aquí, però és una pedra. Vaig fer una pedra negra i vaig representar Hades. Zeus, quan va veure que la terra estava erma i no estava tot fatal, va parlar amb Hades, que va raptar la seva filla amb el seu consentiment, i li va dir, per favor, torna-la, perquè això, la terra està feta un desastre. I va dir, home, és que ara ja l'he seduït amb una magrana, s'ha menjat 6 grans i ara no pot tornar. I al final van arribar a un acord que sí, tornaria 6 mesos amb la seva mare a la terra i els altres 6 mesos faria de reina a l'infern. Total, que quan torna cap aquí és la primavera i quan marxa és la tardor. Una història molt bonica. I se sap que ho feia tot molt bé, que quan feia de reina a l'inframón, els grecs no deien mai el seu nom en veu alta perquè li temien, perquè la tia sabia fer el seu paper tant aquí a la terra com a baix a l'inframón, no? I bueno, els blaus representen el Mediterrani, aquests ja els coneixeu. El que em va agradar molt d'aquí, també vaig fer les figuretes, vaig fer uns exvots egipcis que a mi m'al·lucinen, m'agraden molt, com em veia als museus, m'encanten. I amb ceràmica, evidentment, tot parteix de la ceràmica, vaig fer un contramotlle amb això, vaig fer un motlle amb la massilla és que és molt ràpida, va molt bé, amb la massilla de silicona, i he fet un munt d'exvots i la gent va ficant els seus desitjos i li fan ofrena a la deessa. Pensava que desapareixerien i que hi ha una estesa d'ofrenes. I mira, així d'alguna manera també interactuen aquí. Llavors, què més? Això d'aquí també m'agrada molt quan vas a Grècia, als museus i així, m'agrada molt veure com col·loquen les coses. Això d'aquí estava a Atenes. Els peus aquests, eren diferents, però eren el tema aquest, que el trobo xulíssim. Llavors, aquestes són les nimfes. Aquesta l'he fet anar l'he ficat allà, i està com a d'Eurídice, que era la dona d'Orfeu, que va morir, també se'n va anar a l'inframón. Aquesta és una de les nimfes. Això, aquí sí que veieu el tipus de terra que és, totes estan abuidades, però sense matar-m'hi massa, perquè aquest fang és una passada agraït, pots abuidar sense cap mena de cuidado. Aquestes tornen a ser, aquesta vaig fer el fil d'Ariadna, tenim un munt de rajoles, i rajola catalana, antigues, i dèiem, farem una cenefa grega, i al final se va quedar com el fil d'Ariadna, i aquesta era l'Ariadna. La vaig fer amb els ulls pintats, tal com les escultures gregues, que quan les troben enterrades al mar o així, doncs totes tenen ulls que fan com a impacte. Aquesta també li vaig fer això. Aquesta torna a ser l'Eurídice, i aquesta és la Persèfone, que és preciosa. Aquí podeu veure els fangs amb el ciment. I llavors l'última part, la part anterior seria la vida, com si diguéssim, i aquí hi ha el dol, que representa la mort. Això sí que, aquí sí que m'ho vaig passar bé. Això d'aquí és una adaptació de la Pietat que l'he fet jo. Vaig fer una mare i una filla morta. Llavors està damunt de palets, tot això són palets. Això són dos bancs de la Iglesia del Serralló, que me'ls van deixar. Aquí tinc una taula amb unes magranes seques que representen un altar, i aquí hi ha un munt de caps, tant aquí són caps de dones, tots diferents, no hi ha motlles per res, ni aquí ni a l'altra banda. I representa que som totes. I això és qualsevol tipus de dol, no cal que sigui la mort, qualsevol tipus de mal que patim totes les dones, i que els homes també pateixen, però les dones també ho patim molt quan ens toquen els fills. I tot això venia una mica perquè al començament érem el tot i ara per alguns som excedents. Tinc una nena de 21, ara me'n veu una de 14
i vaig patir moltíssim amb tot això, les manades, tot això, estava botarrada. I bueno, i era una mica això d'aquí. Llavors el que vaig fer amb aquesta, bueno, aquests són els diferents caps, els vaig agafar de la paret, van quedar flotant, estan bastant bé, potser aquí hagués tingut que fer això una miqueta més curt, però van quedar molt bonics, la veritat. I aquí sí que aquí hi ha un gris nou que ha fet el CO2, que també és molt xulo, molt agraït de treballar, una passada. Feia anar la xamota mitjana, això és Sibelco, aquest d'aquí és valencià, això deuen ser Sibelcos, aquest d'aquí és del CO2. El negre també és meravellós, és una passada. I aquí podeu veure la peça, la peça la vaig portar, aquesta d'aquí la vaig portar tota, està feta en fang blanc, un fang que, el de l'Abacus, que va fatal per fer coses grans, però per fer coses petites va molt bé. Vaig fer una estructura de fusta i ferros i després vaig començar a modelar en fang blanc al damunt. Contrau molt perquè és molt fi. I per fer els acabats, que era com un infern allò, vaig decidir fer-ho amb refractari negre, que em va quedar preciós. La vaig tindre tota embolicada fins que vam portar l'escultura a l'exposició. Allí la vaig desembolicar i s'ha anat contraient, i ara hi ha unes esquerdes de 2 dits per tot arreu i queda xulada. I això són una mica els caps, això és una escultura viva, com si diguéssim. Això és el cap de la filla, que no es veu massa bé, però és preciós. Més bonic aquest que aquest, i aquest és el de la mare. I això és com jo, una miqueta més gros. M'ha permès jugar una mica i m'ho he passat molt bé fent aquesta. I amb això quasi que ja acabaria. I aquí vaig veure l'exposició aquesta, que hi heu degut anar tots o quasi tots, que és de l'Antonio López. Les pintures, mira, em van agradar, els dibuixos me van encantar, però això d'aquí ho vaig trobar superbonic i també està bé, no sé, mira, m'ha agradat ficar-ho. I aquí quasi que acabaria. No sé si teniu alguna pregunta, us puc explicar el que vulgueu, us puc donar, no sé, referències de llocs que vulgueu comprar alguna cosa, jo què sé, tot allò. Per què s'escardava aquella la mort, diguem-ne? Ho vaig fer expressament perquè no està cuita. És com si fes... No, no està cuita. La vaig portar que li podíem esfonsar el dit, si volíem, a l'escultura. I el que... No ho havia entès. Jo a casa tinc... Al meu taller tinc el Jaume I de 2 metres i pico, que està tot escardat. I era per tirar-ho a la bessura, però vaig dir, va, doncs la deixo aquí, té tota estructura de ferro, i així que me van treure les silicones, van acabar de secar i acaben d'escardar. I vaig pensar, com que és el dol i l'amor i el mal, vaig pensar, mira, la faig tota amb tou i que es vagi movent allà. I sí. Hi ha unes... I veus la part blanca, que és la puresa, i la part del dol de fora, negra. Clar, és un taco, hi ha tacos de fang. La gent ho ha tocat o...? No, ningú ho ha tocat, no. Es va secant i com que dins de l'estructura de ferro i de fusta, clar, aquella no es mou, però l'altre sí que es mou. I el fang de sota és tan fi que contrau més encara. I llavors, i veus la diferència de color. Xulíssim. Queda molt bonic. El que passa que al principi, com que era fred, era mullat, brillava, el negre era molt intens i ara comença a estar més mate, no? Però estava igual. I llavors, no sé. I no sé, alguna més, així, no sé. No sé si us deia. Això no, els pesos aquests, les estructures que porten pòrex, que són en 3D, allò ho puc, m'ajuda potser, però es pot moure. Aquesta d'aquí no, això era en traspalet i ara quan marxi d'aquí és que no sé què fent. No sé què em faré, al final acabaré agafant-lo. Sí, però es poden moure. No, clar. I aquestes, les que heu vist aquí amb ciment i terra, me costen, però es puc aixecar. La Persèfone i la Demeter, aquestes igual pesen 25-30 quilos. Les puc moure més forts, però les puc moure. També fas de bronze, no? Sí, normalment el procés d'aquesta de la Pietat és el que faig per fer-ho en bronze. Llavors d'aquí ja venen, quan està mullat, venen, et fiquen la silicona, el contramolle, i llavors ja comencen a treure els originals en cera per passar a bronze. On les portes a coure?
a fer la fundació? A Reus n'hi ha una, és una fundació familiar, aquí a Barcelona també n'hi ha, bueno, n'hi ha a tot arreu. A Girona n'hi havia una que em penso que va plegar però encara funciona. Però a mi em va bé la de Reus perquè la tinc al costat, és una... Sí, com se diu? La Beatriz Bisot hi treballa moltíssim i, bueno, totes les escultures de per allà de la... Sí, també, sí. I tota la província suposo que treballen amb ells i són molt macos, la veritat és que també m'han ensenyat molt ells, són molt propers, els motlles de silicona grans de l'Arlet i l'altra noia em van ajudar ells i em van dir fes això, fes allò, perquè quan venien al taller i els ajudàvem perquè anessin més ràpid o pel que fos o per aprendre'n també, saps? Doncs també els ajudava amb ells i vas aprenent, no? I bueno, no ho sé. Ai. Bueno. Gràcies. Bueno, gràcies a tots per ser aquí i bueno, espero que qualsevol cosa o si mai proveu de fer alguna cosa i no se'n sortiu m'ho dieu i us ajudo. Perquè ja tenim la fàcil, no? Perdona, que ho has explicat tan fàcil que demà ho posarem. Sí, demà farem. Per fer els caps és molt... per fer-ho fàcil. Un cilindre, un ou, un altre ou, després marques, fas particions, fas la part central, treus els ulls, amb el que et sobra fas el nas, fiques un xurro aquí, puges això cap aquí, fiques la barbeta, ja ho tens. Fiques les galtes... Sí, com? Sempre fer figuratiu. Sí, jo sí, l'altre em costa molt. Això d'aquí m'agrada. Sí, el torn me costa... Bueno, ara ja no me'n recordo, però aixecava 1,5 quilos o així, no ho feu malament, Però era perquè ara amb el torn, ara sí que és més lliure, però abans, no ho sé, era com més... Ho havies de fer tot ben fet, ben acabat, no? Fa 30 anys eres... Sí, potser... Bueno, el meu... Tu ho expliques molt fàcil, jo ho veig difícil, però bueno, m'encanta veure-ho, tenen vida. I aquestes són maques, però... Bueno, és que clar, no és el mateix veure-ho... Ai, espera. És que això no ho controlo massa. Bueno, ja se m'ha descontrolat, és igual. No sé com va. Puedes fer per l'ordinador, Natàlia. Puedes fer per l'ordinador. No en tinc ni idea de com se fa, t'ho juro, soc una patata i no porto ulleres. Bueno, en fi, és igual. Bueno, això, si mai voleu, teniu algun dubte, em podeu trucar, puc atendre-us, m'envieu fotos per WhatsApp. Vale? I, bueno, hi ha diferència, no?, d'aquesta a les altres. Clar, quan comences a veure una mica com és l'estructura del cap, no sé què, tot t'agafa el cos igual, ara treballo molt amb model. A Salou. Salou, s'ho queden tot. I la del Jaume primer? també és a Salou, totes són a Salou, totes són a Salou, un dia m'engegaran. I aquesta també. Aquesta és maca, aquesta em va costar una mica, però vaig fer una setmana, que deu anar molt ràpid. Son porcelana, yo pongo 100 porcelana, 20 de colorante y un poco de fundente, pero a cucharada. Yo meto una cucharada de sopera de fundente y no sé si es masa o poco, pero siempre surt igual. Siempre me sale bien. Bueno, que me hago el colorante. Luego compro algunos en Galvez, por ejemplo, los azules estos tan potentes son que igual el Sió també en tenen, però jo els compro l'Amper, el blau, el vermell també, hi ha un vermell que és de baixa però que quan lo puges també és molt interessant, si li fiques una mica de ferro queda molt maco. No, és un rojo però és en galveste, y que le pones un poco de hierro y te coge un rojo más potente, si es un rojo clarito. Pero puedes pedirlo, es uno de baja que lo puedes meter a alta.
Com? Els barreges amb pols de porcellana. Sí, molt bé. I què més? Bueno, no sé. En fi.